La d'avui és una edició especial del bloc del Consell que ve donada per una situació atípica provocada pel Covid-19, també conegut com el coronavirus, i que ha afectat a tot l'àmbit esportiu del país. Seguint les indicacions de la Secretaria General de l'Esport, emeses formalment aquesta setmana sobre l'afectació del Covid-19 a l'activitat esportiva de Catalunya, pel que fa als Jocs Esportius Escolars de Catalunya, organitzats pels Consells Esportius i els programes Esport Blanc Escolar i Fit Jove, s'hauran d'ajornar o suspendre en el mateix període d'afectació. El CEP, a partir del dijous dia 12 de març, suspèn les seves activitats per un període mínim de 15 dies. Les jornades d'esport d'equip afectades per aquesta suspensió, 8 i 9, queden ajornades. Pel que fa a la resta d'activitats programades, el CEP intentarà, en la mesura del possible, buscar una nova data de celebració. Així que us demanem que estigueu atents i atentes als nostres canals de comunicació, on us informarem sobre qualsevol canvi que es pugui produir durant els pròxims dies. I comencem parlant de natació artística, el que abans coneixíeu com la sincro. I és que el passat dissabte la piscina Sant Jordi de Barcelona va acollir la segona jornada de figures i rutines tècniques del curs. A més, el Consell estrenava Comitè de Valoració de Natació Artística. Un total de 400 nedadors i nedadores de primer i segon de primària van protagonitzar dissabte a la piscina Sant Jordi de Barcelona al Campionat Escolar de Figures i Rutines Tècniques dels nivells A1, A2 i B1. Una jornada que va comptar amb el suport de Sincrotram i Sincrogestió. I amb una gran novetat, el Consell va estrenar Comitè de Valoració de Natació Artística dirigit pel cap del comitè, David Boleda. Imprescindible del calendari de natació artística és la jornada inicial de rutines lliures del curs que, novament, se celebrarà a la piscina Sant Jordi el dissabte 4 d'abril. Si hi ha una disciplina esportiva que no deixa indiferent a ningú, aquesta és la de les curses d'orientació. Nou curs significa nous espais urbans per trobar fites. El passat dissabte, els amants de l'orientació van redescobrir el Teatre Grec i els Jardins Laribal de Barcelona en el nou circuit de la temporada. Un fart de pujades i baixades a tota la zona de Montjuïc que no va deixar indiferent a ningú. Escales, escales i més escales. El passat dissabte 7 de març es va celebrar la quarta cursa d'orientació del CEP. Aquest any, cada cursa té una nova ubicació i en aquesta, concretament, comptàvem amb un escenari espectacular, el Teatre Grec i els Jardins de Laribal, ubicats a la muntanya de Montjuïc. Entre els participants hi havia famílies, nois i noies de totes les edats i fins i tot adults que van suar de valent corrent pels diferents jardins i espais del circuit. Algunes de les fites estaven molt ben amagades i més d'un va tenir que recular per no saltar-se cap fita. La cursa, bueno, ha estat bastant dura en el sentit de pujar i baixar escales, però ha estat molt divertida perquè és una zona que no coneixíem i ens ha agradat molt conèixer, bueno, sempre que fem curses ens agrada conèixer zones noves. Clar, els jardins no els coneixíem i ha estat molt maco, no? Poder estar per com laberints, era molt divertit. La cursa ha estat tot un èxit i ha permès als participants d'aquest esport descobrir una nova ubicació dins la petita gran ciutat de Barcelona. I
enfoquem ara el partit de la setmana, un maig de la categoria Alevi Mix d'handbol, que es va celebrar el passat divendres entre els Corazonistes i el Sant Miquel. No us ho perdeu. El Col·legi Sagrado Corazón Corazonistes de Barcelona va acollir el passat divendres un maig d'handbol mixt de la segona fase de Lliga. Els locals es van enfrontar a l'equip del Sant Miquel en un partit intens on els gols van ploure a una i altra banda durant tot el joc. Des dels primers minuts, ambdós conjunts van apujar el marcador amb rapidesa i el partit es va mantenir igualat fins al darrer xiulet. Tot i que els jugadors i jugadores del Corazonistes van guanyar 25-22, locals i visitants van celebrar un autèntic partidàs d'handbol amb un treball en equip i una sèrie d'aturades a les dues porteries que van quedar en el record. Bueno, ha sigut un partit intens, com ja sabíem que veníem a arbitrar. Acostumen a ser dos equips bastant forts en defensa i es nota ja que són alevins i que tenen una edat ja per començar a ser més competitius. I, bueno, defensen fort, protesten bastant, però dins del normal. Hem jugat bé, a més estàvem contra uns contrincants molt deportius. El meu entrenador em sembla que ho ha fet molt bé perquè sempre ens ha estat animant i ens ha ajudat a jugar millor. Estem molt contents tots, que ens han ajudat molt aquest any i que som molt bons. Sant Miquel! C-O-R-A i una S, Coraz, Bomba, Cañón, Sagrado Corazón, Mortadelo y Filemón, Coraz campeón! Aprofitant que la setmana passada vam celebrar el Dia Internacional de la Dona, entrevistem a una persona que ha crescut amb el Consell i que ens pot donar una perspectiva de gènere sobre l'esport base. Avui, en primera persona, parlem amb Glòria Fillat. Jo vaig començar a treballar a l'escola Cervantes i allà vam construir amb un AMPA que en aquell moment era molt, molt potent i creia molt en els valors de l'esport. Tot el que va ser l'escola esportiva del Cervantes i en aquell cas l'escola de bàsquet, que va durar molts, molts anys i de fet que encara continua en marxa. Posteriorment jo vaig passar a treballar a Fundesplai, que en aquelles hores ja hi treballava, però a estructura. I ara faig una part més gestora, més d'administració i de seguiment de les escoles on gestionem les extraescolars i fem una mica el seguiment pedagògic de tot l'esport perquè l'esport que fem sigui un esport educatiu i amb valors. Crec que la funció de l'esport base és molt, molt, molt important i s'està fent una molt bona feina aquí a Catalunya, però crec que la tendència hauria de ser a vincular més l'esport base amb l'educació escolar directament. Penso que ens hauríem d'emmirallar una mica en com es treballa als Estats Units, en què es practica molt més esport perquè està directament lligat a les escoles i als instituts. A vegades acostumava a passar-nos que es feia molt bona feina a les escoles i a vegades tota la feina que es feia d'unió de grup i de cohesió de grup sovint se'ns anava una mica. Jo crec que es fa molt bona feina, però que a l'esport fins a mini hauria de ser íntegrament escolar. Mireu, des de Fundesplai, per nosaltres és cabdal que hi hagi una igualtat a l'hora de la pràctica esportiva. És veritat que cada vegada n'hi ha més, però també és veritat que la dona abandona la pràctica esportiva molt aviat i això és el que volem també reduir. Volem que les nenes practiquin esports col·lectius, volem que les nenes practiquin esports individuals, però també volem que els nens puguin practicar dansa, o puguin practicar ball, o puguin practicar el que vulguin ells escollir lliurement. Donar l'oportunitat a nanos d'experimentar vivències esportives, com puguin ser tornejos, caps de setmana, sortides,
col·laboracions amb d'altres escoles, noves coneixences, són experiències superenriquidores, tant pels nanos com per l'escola a la qual pertanyen, com pels entrenadors o els coordinadors en aquest cas. La nostra missió, el nostre objectiu és vetllar perquè l'esport pugui arribar a quants més nens millor. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem Llet Nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem Llet Nostre, tu perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem Llet Nostre. A casa nostra, Llet Nostre. Parlem d'un dels ingredients clau de la dieta de molts i moltes de vosaltres, els formatges. Quins tipus hi ha? Quin formatge és millor menjar al matí i quin és millor menjar a la nit? I què passa amb l'esport? Ens desplacem fins a la formatgeria Josep del Mercat de la Boqueria per parlar de formatges amb el David González. Sí, aquí estem bastant acostumats a menjar, ara més que abans. Fa molt de temps potser menys, però ara es menja bastant formatge, per postre o per moltes coses, per cuinar. Jo penso que és un aliment sa i important. Més que lacto, a vegades és millor menjar formatge, més que molts lactis quan ja els nens creixen. O de llet de vaca, o de llet d'ovella, o de llet de cabra. Inclús hi ha alguns que són de les tres llets o de dos llets. Aquí tinc diversos tipus. Per exemple, aquest és un formatge que és de tres llets. És un formatge que té un 50% de vaca i un 25% de cabra i un 25% d'ovella. Li dona un sabor suau i molt peculiar. O després tens un que només és de cabra, o els manxegos que són d'ovella de la Manxa, completament diferents, i l'elaboració i tot. Un formatge de 12 mesos, d'ovella, per exemple, si te'l menges per la nit, has de menjar una miqueta, no has de menjar millor per esmorzar, potser, i per la nit algun més suau, o un fresc, o un semi, i o així. Els francesos potser són més forts, diferents, aquí ens costa menys d'assimilar-los. Un formatge, per exemple, un camembert, que és de pasta blanca i tova, doncs és molt fort de... I hi ha gent d'aquí que els hi costa una mica, depèn quins formatges d'aquests. També tenim el Cabrales, que és d'Astúries, que també és blau. Normalment són més suaus els de vaca, els de cabra un intermig i els d'ovella una miqueta més fort, però bueno, tampoc té per què, perquè depèn de la maduració. Perquè pots trobar un formatge de vaca molt, molt sec, que també és fort de gust, com un parmesano italià. I et pots trobar un d'ovella suau o un d'ovella també fort, però té la peculiaritat de cada llet. I per mi quan estan millor a la primavera, potser. Els que elaboren després que surten per la primavera o així, el mateix formatge, del mateix tipus, potser té millor sabor. Ja ho veieu, la d'avui ha estat una edició del blog del Consell especial, ja que no han aparegut seccions habituals, una situació marcada per aquesta pausa de 15 dies que afecta a totes les activitats esportives de la casa. Mantingueu-vos connectats i connectades als nostres canals de comunicació per qualsevol canvi que es pugui produir i del qual nosaltres us informarem. Gràcies per acompanyar-nos i fins la setmana que ve.